La gran jornada festera d'Agullent no ha pogut començar com estava previst. La diana queda finalment suspesa a causa de la pluja, deixant sense l'ambient festiu que havia de marcar l'arrencada de les celebracions. Bueno, al final la diana no, en aquests moments estava plovent molt, la Junta de Festes ha decidit suspendre-la, però sí que és de veres que havien deixat un temps per a veure com evolucionava l'oratge i al final, ja dic, l'entrega de banderes l'han pogut fer sense cap problema. Jo crec que sí, és un dels actes, a mi per almenys és un dels actes que m'agrada moltíssim perquè és la primera vegada que veus els capitans amb els tratges, evidentment és un acte, el primer acte més solemne, podríem dir també, entonces la gent té tots els nervis a flor de pell i la veritat que gaudim moltíssim. No obstant això, el mal temps no ha impedit un dels moments més emotius de la jornada, l'entrega de les banderes als bàndols moros i cristià, un acte carregat de simbolisme i orgull que ha emocionat festers i públic, convertint-se en un record inoblidable especialment per als banderers. Pues molt emocionant i estic molt contenta de poder ser la bandera. Jo crec que este acte ha sigut el que més m'ha emocionat perquè és quan tots s'emocionen. És molt intensa però perquè con la meva germana la marxadora és molt jove, entonces pues la gent se queda un poc impactada i això. Molt emocionant, molt emocionant. Estàvem esperant-ho durant tot l'any i la veritat és que ha sigut molt emocionant. Ens ha deixat una tregua a l'oratge. Cap al migdia, la programació festera ha continuat amb una cercavila que ha omplert de música els carrers d'Agullent. Les bandes que participaran esta vesprada han sigut les grans protagonistes, recorrent el poble i avançant l'ambient festiu que es viurà en les pròximes hores. Correcte, és un dia molt especial per tot, perquè acabem com a Junta des de fa 4 anys i per el matí que hem tingut tan entretingut en la pluja. La veritat és que ha sigut especial, que és molt emocionant. La veritat és que fa anys jo vaig tenir el plaer de pujar i quan puges a la plaça i veus a tot el món esperant-te com vas vestida, com és la primera vegada que els capitans ixen, és molt bonic. Tot queda ja preparat per a una programació intensa que continuarà esta vesprada amb l'entrada. Un dels actes més esperats i on la filà conqueridores pel bàndol cristià i els moros de Benatzar per l'exèrcit de la mitja lluna ostenten les capitanies de 2026. Els nervis molt nerviosos, això sempre és així, i resant sempre perquè no mos ploga, perquè hem perdut ja la diana, però bueno, hem pogut fer l'entrega de banderes, que és un acte molt emotiu, entonces esperem que no mos ploga, estàs per a gaudir tots de l'entrada. Molt de temps, sí. La veritat que tinc la sort que quan venen els actes els nervis desapareixen i el disfrute és total, així que paga la pena, no? L'esforç d'estos mesos. Correcte, aquesta és la idea, no? Que estàs per poder lluir encara més tot el que han preparat en la família, en els amics i en tota la fila i en tot el poble, evidentment. Amb un ull mirant al cel, Agullent es disposa ara a viure 3 jornades marcades per la participació, la tradició i un ambient que, any rere any, el converteixen en epicentre de la festa morocristiana.